Roblox. Nois, aquesta tarda tanca la clínica de toxicòmens. Per això el pare del Kevin vindrà a buscar-lo a la sortida. I ara, sisplau, saludem l'String, el famós cantautor que toca la guitarra d'una sola corda. Hola, nois. Avui cantaré sobre una cosa que afecta molts homes. Pitjor que el canvi climàtic i que les guerres. Els trastorns de personalitat! Qui ha dit això? Calla, porca! No, amics meus. Parlo del problema més gros del segle XXI. L'alopècia. Salveu tots els calbs, tot i no tenir cabells, no són lletjos sinó vells. Sabíeu que els calbs són molt més divertits que la resta dels humans? Sí, sempre poden pintar-se unes cares divertides al clatell. Tots es posen molt vermells i els toca molt el sol, però si ho penses bé, ells no tenen mai cap poll. Salveu tots els calbs, salveu tots els calbs! Oh, Kevin! Fes el favor d'apagar el ventilador! Els meus cabells! Vaja, no em recordava que érem en una planta baixa. Sí, justament al costat d'una autopista. Oh!